Alberto Ibáñez. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, és complicat, Jo li vaig a fer dues preguntes, senyor Folgado. Li pareix mal a vostè que s'incrementen les partides de cultura com a diputat provincial? I li pregunte, és veritat que vostè no presideix la Comissió de Cultura de la Diputació i ho fa un company que està només a dietes i no sou com vostè? Per allò de fer preguntes, perquè podem fer-ne tots. I mire, m'agradaria que les meves primeres paraules foren en solidaritat en la plataforma d'afectats per la hipoteca i que vostès avui parlen de que creem empobriment quan van a votar que no a la dació en pagament, me pareix que, lògicament, els seus arguments no tenen cap pes. El primer que fem des d'Iniciativa Compromís és demanar més finançament, perquè pensem que els municipis estem mal finançats. I sap vostè per què estem mal finançats? Perquè continuen havent estructures que no serveixen per res com les diputacions, perquè vostè vagi passejant-se per la província o que el senyor Ramon Tomàs siga l'assessor que més cobre. Per això serveixen i, per tant, exigim més finançament. El senyor Rajoy i el senyor Fabra diuen que no hi ha alternatives i nosaltres diem que sí hi ha i així ho demostrem. Perquè nosaltres no pugem l'IBI per segon any consecutiu, no pugem la contribució als veïns i veïnes i vostès poden dir les mentires que els doni la gana, però se pot demostrar. La gent tindrà una carpeteta blava que haurà comprat segurament els 20 duros del carrer Major on tindrà tots els rebuig de la contribució, que observe els rebuig i veurà com no pugen. En canvi, aquells que tenen la sort de tindre un apartament en Burriana o en Benicàssim veuran com allà on vostès governen el puge. Ixa és la diferència. I miren, i no el pugem i es costa molt d'esforç, perquè vostès fan trampa i saben que la situació actual no és la mateixa que l'any 2008. I ficaré exemples. En el 2008 se recaudava d'impost a les empreses 2,5 milions, mentre que ara arribem apenes a l'1,5. En el 2008 es recaudava en l'ICIO 4 milions d'euros, mentre que ara cap. I aquests 4 milions d'euros saps de què són responsables, senyor Folgado? De la bombolla immobiliària que ha creat l'atur. Així que vostè no aixeca l'atur a altres, perquè l'atur el van crear vostès en la bombolla immobiliària, en la seva nefasta gestió urbanística, i per tant no facin trampa. Però miren, podríem estar parlant de Reciplaza 75.000 euros, que l'IVA puja més de 580.000 euros, que el pla de prohibidors que vostè diu Rajoy us ha salvado. No vaig a dir el que ha fet Rajoy, perquè Rajoy, quan li presten al banc els diners a l'1%, els bancs ens el presten al 6%, i això se diu estafar, Per no parlar de l'amortització de 20 milions de préstec que el senyor Ignasi Clausell va demanar i hem de pagar-ne 3. És que jo el mirava i dic, votarà abstenció, no pot fer altra cosa. És que comences a mirar i té al costat el màxim responsable de la ruïna d'aquest Ajuntament en un préstec de 20 milions d'euros. A l'altre costat té a l'assessora d'urbanisme que va assessorar en el PAI de Madrigal, que ara per això veu una nota de disconformitat del senyor interventor. Després, la persona que era responsable d'acomiadar a les persones. Vull dir, és que com van a votar que no? I voten, no? És que això és molt complicat. És que nosaltres volem presentar els pressupostos en positiu, però és que hem de defensar les barbaritats que així se diuen. Perquè nosaltres no pugem els impostos perquè creiem en les persones. I no passaria res si pujàrem els impostos. Perquè el problema no és pujar els impostos, sinó en què se gasten. Perquè pujar els impostos per salvar els serveis públics, la sanitat, l'educació, no passa res. Però vostès pujaven els impostos per a fer una biblioteca de 4 milions, perquè els agradava tindre un centre d'elit de tecnificació esportiva de 28, com si així els diners sobraren. És que aquest és el problema, que no han entès que els diners són veritat i que venen de la butxaca de la gent. Aquest és el major problema. I la gent dirà, si n'hi ha molt menys recursos, perquè ja han vist que l'ICIO de 4 a 0, de 2,5 a 1,5 l'IAE, per què poden tindre l'IBI congelat? Doncs li diré, perquè no paguem el deute il·legítim. Perquè resulta que la policia local anava a costar 290.000 euros a l'Ajuntament de Vila-real i a nosaltres ens costa 22. Hi ha diferències. És que Vila-real no paga el deute il·legítim. I què és el deute il·legítim? Allò que no és just, allò que Vila-real no té. I vostè sap molt bé que n'hi ha més de 100 milions de pessetes en fiscalia on diuen que n'hi ha treballs que no se van realitzar o que ningú pot acreditar. I per tant nosaltres sí tenim un altre model. Nosaltres rescatem persones, perquè és el nostre lema, però també són les nostres polítiques. Un pressupost no és només una eina tècnica, és una eina política. I vostès en el pressupost bufaven com si això fora Manhattan fent construccions per ciutats de 100.000 habitants, aquestes històries, i nosaltres en canvi fem el que podem fer. Mira, una obra que a mi m'agrada molt és la que s'està fent, per exemple, al Conservatori Mestre Goterris. Una xicoteta obra, la que podem fer. Vostès no la van fer, en els diners que tenien, i això saps què fa? Que els xiquets i xiquetes quan van al conservatori no perillen. I mira, li ficaré un exemple. Quan vostè, senyor Folgado, era regidor de Cultura, se va fer un
pavelló, o vostè diu casal de festes, sense insonoritzar. Se va fer una biblioteca de 4 milions. Se van tirar 300.000 euros en un local que no és municipal de les ames de casa. Mils i mils d'euros destinats a inversió cultural. L'Auditori Setjans no va fer una inversió. I ara, que hem pogut fer una replegueta, farem una inversió xicoteta a l'auditori que millorarà la vida laboral dels nostres tècnics, que millorarà que la gent pugui anar a l'auditori. I vostè això li donava igual, sap per què? Perquè no podia fer-se una foto dient que havia ficat 2 càmeres més en l'auditori. En canvi, sí podia fer-se una foto al costat de la Copa del Món i del senyor Robert i el Susun Corda en la biblioteca. I això és la realitat. Els pese a qui els pese. I mire, i vostè acusa de 2 coses molt sèries. La primera acusa que aquest Ajuntament està empobrint a la gent i que no fem el que hem de fer. I això no li ho pensa consentir. Perquè la Generalitat, que és governada per el seu partit, no li paga a serveis socials des de l'any 2010. Les partides de serveis socials haurien de ser molt superiors, i tant, però és que ja no contemplem els recursos de la Generalitat perquè no confiem en el senyor Fabra ni en el Partit Popular. I vostè diu que creem atur. I ja no entraré en el tema del debat del treball públic perquè ja ha entrat abans que vostè no vol que creem llocs de treball. Però mire, nosaltres hem fet 2 coses per a crear treball. La primera és Vilabeca. Confiem en els joves mentre vostès lleven la beca Sèneca. És que hi ha diferències. Allà on governa Compromís, Vilabeca. Allà on governa el Partit Popular, lleven la Sèneca. I una altra, la càtedra de ceràmica i innovació de la seu de la UGI. Això és canviar el model productiu. Un model productiu diferent i no el que vostès tenien, que ocasiona una nota de disconformitat del senyor interventor per les barbaritats urbanístiques a coste zero que vostès deien i que ara estan lastrant aquest Ajuntament. I acabe dient, no és el pressupost millor, però és l'únic que podien fer en l'herència que vostès ens van deixar. I sobretot, entenent que la gent no podia pagar més impostos perquè ja vostès, allà on governen, pujant l'IRPF, l'IVA, les taxes judicials carregant-se l'estat de dret, els estaven ofegant. I nosaltres ahir no participem. Moltíssimes gràcies.